Bona tarda. Gràcies, José Antonio, per convidar-me i per donar-me 3 minuts. Jo el que he proposat és aquest cap de setmana per fer reflexió, sobretot per fer diàleg, que era un dels objectius, no només online, sinó offline, i amb una bona botella de vi de l'Empordà hem fet amb alguns empresaris turístics. I l'únic que hem tret és algunes preguntes, que és el que vull traslladar en 3 minuts, i algunes reflexions. Bàsicament, 3 preguntes. Primera, una que amb el senyor Xavier que acaba de parlar, és: estem preparats per l'envelliment de la població? Estem preparats per donar productes? I pels millennials, que són els nous consumidors, hem pensat en com arribem a aquests consumidors? I tercera, quin paper juga a intermediació? Hem d'anar a buscar turoperadors especialitzats o hem d'anar a online o que fa a cua? Com arribem a aquest turisme cultural? I jo em pregunto, i ja us em pregunto preguntant, per què m'he de quedar més d'un dia a la ciutat? I el senyor Paolo deia també, per què s'havien de quedar més d'un dia? I no és fàcil de respondre. Hauríem de fer productes? Hauríem de veure com ho podem fer per allargar? Per què hauria d'entrar a un museu? Com convenço els meus fills que entrin a un museu? O millor he de pensar en educació, he de pensar en entreteniment, he de pensar en gamificació? Hem pensat en aquests conceptes? Serem capaços d'unificar les diferents velocitats de la cultura i el turisme? És una cosa que sempre parlem amb Madagana, Dues Vidal, i a vegades parlem de delicatessen de la cultura versus el fast food o fast look que diu la doctora Galí. I ara sembla més a vegades la Rodalia és contra l'AVE. És coherent que a Girona hi hagi 51 festivals de música a l'estiu i més de 30 mostres gastronòmiques? És coherent? I reflexions. El turisme no és la solució a tot, però tampoc és el problema a tot. Que a vegades aquí hem anat dient que això és un problema, no és el problema a tot, però tampoc és la solució. Ni aquests pobles petits, ni aquests petits ajuntaments, ni aquests petits festivals es pensin que el turisme és la solució a tot, no ho és. I sense turisme, i això sí que ho tinc molt clar, la ciutat no seria com la que tenim ara. No hi hauria ni les botigues que tenim ara, ni els restaurants que tenim ara, ni la gastronomia, ni tindríem la meitat de les coses que tenim ara. I sense la universitat tampoc. Sense la universitat tampoc. El senyor Salvador Sunyà l'altre dia deia que Girona sense la universitat seria un balneari. Doncs jo m'hi afegeixo en aquesta afirmació. Sobretot, deixar de veure la ciutat com un límit geogràfic. El senyor Paolo Russo l'altre dia deia és que hi ha diferents indrets al voltant que fan la ciutat, però és que també la ciutat, i aquí sí que cito el senyor Salvador Sunyer, pot ser la província, pot ser que es faci un festival, un únic festival, i que hi hagi una actuació a Mer, o al Teatre de Mer, o a Sant Feliu de Guíxols, o a qualsevol altre lloc. La ciutat, pels turistes, no té un límit geogràfic, ha d'abastar. El senyor Sunyer això ho té molt clar. I jo estic també molt clar que el nostre futur com a destinació cultural seria diferent si hagués diferents sabors sonyers a la nostra terra. Començar a que els turistes, tractar-los com a residents temporals. No són només turistes, hem de tractar-los com a residents temporals. Per tant, ens hem de tractar nosaltres mateixos què ens agradaria que ens passés a nosaltres i com ens tractessin a nosaltres. Reconsiderar què és turisme cultural. Què és el turisme cultural? Perquè tampoc... Aquí hi ha hagut diferents matisos, el senyor Pau Rosso, que és un mestre, ho ha esmentat, però què és? Com ho considerem? I el turisme religiós, que no ho ha mencionat, i és una part molt important de la nostra ciutat també. Nous turistes d'indrets llunyans, això ho mencionava el doctor Donaire, i en cultures molt diferents, que potser ja han passat, això ens ha passat ara, ens passa amb els turistes russos, però dintre de molt pocs anys hi haurà turistes xinesos, índies, amb una necessitat que si expliquem les coses d'una manera molt diferent del que estem fent ara, amb uns conceptes molt diferents, amb una mitologia molt diferent, per tant, ens haurem d'adaptar al nostre discurs. No vol dir adaptant-se només en producte, però el nostre discurs sí que haurem de fer. I revolucionar la comunicació que fem. No podem continuar fent la mateixa comunicació. Això no ens portarà els mateixos resultats i això no ens interessa. Hem de veure com comuniquem d'una manera molt diferent, com involucrem els locals, com aquests són els prescriptors de la nostra marca. La nostra marca no ens pertany a nosaltres. Pertany als ciutadans, pertany als visitants, pertany als prescriptors. Aquests són els que nosaltres realment som els que creem marca. I per últim, ens agrupem, sector públic, privat, administració, universitats, o el que fa no tenim sentit. Perquè ara som tots els que creem marca. I conjuntament amb els locals i amb els residents són els que acabarem creant marca. Moltes gràcies.